d'Ebre. A veure si un dia passem per aquí. Hola amigos, yo soy Chus, estamos aquí metidos en esta aventura. I jo sóc el Jordi. Hoy què toca, Jordi? Avui ens estrenem i anem a fer overland, que dirien los modernos, però farem bivac. Como buen motero, sí senyor. Jo vaig amb la moto, amb una Honda Varadero que té més anys que el meu fill. Sí, jo con el Jeep Cherokee del 2006, que també té més anys que el seu fill. Hem sortit de Móra d'Ebre i hem parat aquí al Coll del Moro. Darrere tenim Gandesa i al davant ja tenim Aragó. I hem parat aquí al Coll del Moro, que feia molta calor, i hem descobert que hi havia restes de la memòria històrica i les anirem a visitar. Fem una ullada, no? Fem una ullada i continuem. Vinga. Durant molts anys hem estat viatjant amb la moto pel nostre país. També hem visitat bona part d'Europa, alguns països del nord d'Àfrica, Istanbul, els Balcans. Ara estem en un altre moment de la nostra vida i el que farem és aprofitar un dels nostres hobbies, que és la fotografia, per anar fent petits trajectes i conèixer més el nostre país. Ja hem arribat al Mas de Llaurador. Ara traurem el tron, mirarem com era aquest poble i muntarem el campament.
Jordi, ¿dónde estamos ahora? Estem a Mas de Llaurador, província de Teruel, a Aragó. I és un poble abandonat, que queda l'església aquesta de peu, que és Sant Joan, i la resta no queda res més. ¿Qué vamos a hacer? Un breakpoint night. No te enrolles. Han vingut a fer fotos de la Via Làctea i circumpolar. Passarem aquí tota la nit, per això hem muntat tot el campament. Tenim aquí totes les càmeres muntades i farem una circumpolar aquí darrere. Enseñales cómo queda el chiringuito. Ara us ensenyem. Aquí tenim la càmera del Xus, una de les meves, i aquestes dues faran la circumpolar. Al darrere tenim el cotxe del Xus, i allà al darrere tenim el meu bivac, que si dormo, dormiré aquí. I allà tenim la meva moto tota sola, lluny, però no és perquè li tinguem por ni li fem bullying, perquè l'hem deixat aquí, Xus. Bueno, un poco de Vía Láctea, ¿no? Ya que estamos, hacemos un doblete. Otra cámara, Vía Láctea, y hacemos un poco de timelapse. I aquí tenim l'altra càmera. ¿Alguna cosa més? ¿No? Yo creo que ya está el chiringuito montado, ya solo falta cena y cine. Pues ala, a la cena.